El Partit Popular del Consell de Mallorca ha ofert aquest dimarts la seva ajuda i col·laboració al Banc d'Aliments de Mallorca. D'aquesta manera, Llorenç Galmés, portaveu del PP a la institució insular, juntament amb la seva companya Catalina Siré, han mantingut una reunió amb els responsables de la Fundació Banc d'Aliments de Mallorca, amb la intenció de reconèixer la feina que du a terme aquesta institució. Així han posat en valor la gran tasca social que es fa des del Banc d'Aliments, ajudant els qui pitjor ho estan passant arran de les conseqüències de la crisi derivada de la Covid-19. Volem agrair tota aquesta tasca que han realitzat durant tot aquest temps de pandèmia, que no han aturat ni un dia durant aquests mesos durs i complicats i que ajuden tant a entitats com a ajuntaments, com a particulars. Aquí és el rebost més important d'aliments que tenim a dia d'avui a Mallorca per tal de donar ajuda a les persones més necessitades. Des del Partit Popular estem totalment d'acord i apostam per ajudar des de les institucions a entitats com aquesta. De fet, en el passat plenari vàrem aprovar una ajuda de 100.000 euros que va sortir aprovada per unanimitat. Per aquest motiu, avui som aquí, per conèixer-los un poquet més, per donar-los tot el nostre suport i per agrair-los la gran feina que han duit a terme des de sempre, però ara especialment en aquests durs moments de pandèmia. La Fundació, que realitza aquesta funció solidària a Mallorca des de l'any 2002, és en l'actualitat una entitat referent respecte al repartiment gratuït d'aliments a persones, famílies i grups que han de demanar ajuda per tal de cobrir les seves necessitats més bàsiques, com és l'alimentació. Cal esmentar que l'entitat sense ànim de lucre és l'encarregada d'obtenir els aliments del Fons Europeu, mitjançant el Ministeri d'Agricultura, i els distribueix entre les entitats inscrites i reconegudes per al repartiment gratuït a persones vulnerables.